Per tal de poder configurar el contingut i funcionament de les prestacions que hi ha al mòdul de peticions express de l'ECAP del nostre centre, s'ha habilitat una nova funció al menú manteniment de l'entorn de responsables d'UP, RUP. Un cop a l'entorn de responsables d'UP o ECAP RUP, clicarem al menú manteniment de la pantalla d'inici i haurem d'escollir l'opció Manteniment de fluxos prestacions express. Des d'aquesta opció, cada responsable d'unitat productiva podrà fer el manteniment de les prestacions que es veuen a la pantalla peticions express del centre del qual és responsable. A la pantalla inicial veurem dos blocs d'informació. Un bloc superior on es mostren totes les prestacions que es veuen al mòdul de prestacions express del centre i que per defecte, si no hem modificat res, són les prestacions visibles a tots els centres i estan relacionades amb els programes de salut que tenim a intel·ligència activa de l'ECAP, i un bloc inferior on podrem veure i definir els fluxos de les prestacions del bloc superior. Qualsevol dels dos blocs incorpora una icona en forma de full blau per incloure una prestació o flux nou, una icona en forma de full groc amb un llapis per editar una prestació o flux existent i una aspa vermella per eliminar la prestació o flux seleccionat. Les prestacions que per defecte porta incorporades a la pantalla i que no hem inclòs nosaltres prèviament són de tipus general i es visualitzen a tots els centres i només se'ns permetrà associar-les nous fluxos si són de tipus ordres clíniques o visites virtuals. Tindran, doncs, la icona groga d'edició de les prestacions desactivada. En canvi, si les incloem de nou, afegides a través de la icona del full blau, les haurem d'ubicar en el nostre centre i podrem editar-les. La icona groga d'edició estarà activa. Les prestacions que podrem visualitzar o afegir són les que ja hi havia a l'ECAP i podran ser de 5 tipus. De laboratori, que genera una petició d'analítica, ordres clíniques, que genera una ordre clínica a l'ECAP, tasques administratives, que genera una tasca administrativa, visites virtuals, que genera una visita virtual, o recomanacions, que generen recomanacions o recordatoris pel pacient. Les prestacions podran tenir un flux associat, segons bloc o pantalla activa, si són del tipus visites virtual o ordres clíniques. També podran tenir informació pel professional que la rep, si són tasques administratives o visites virtuals, i en el cas de les recomanacions, podran contenir informació del pacient. Per tal que els professionals del centre puguin veure una prestació que prèviament no veien al mòdul de peticions express de l'ECAP, haurem de clicar al botó en forma de full blau superior i s'obrirà una finestra en la que apareixerà, per defecte, les dades del centre des del qual ens hem connectat i en som responsables. Haurem de desplegar el llistat de prestacions per escollir la que busquem. Un cop escollida, podrem especificar en el camp corresponent les instruccions pel pacient si la prova és de tipus ordre clínica, laboratori o recomanació, o bé les instruccions pel professional si la prova és de tipus visita virtual o tasca administrativa. En el camp Ordre, escriurem l'ordre en què vulguem que aparegui la nova prestació a la pantalla de peticions express de l'ECAP que veurem al nostre centre. Els flux són els circuits que volem que la prestació segueixi en el nostre centre. Recordem que les úniques prestacions amb flux associable són les ordres clíniques i les visites virtuals. D'entre les primeres només caldrà que ho fem per a les ordres clíniques que es porten a terme en el mateix centre, com passaria amb els electrocardiogrames, les espirometries o els cribatges oculars, per exemple, i no caldria que ho fem en els casos de productes intermedis o altres ordres clíniques que segueixen un circuit extern al centre, exploracions radiològiques o proves especialitzades externes. Per crear-ne un flux nou, seleccionarem la prestació a la pantalla de dalt i clicarem sobre la icona inferior en forma de full blau. Si es tracta d'una prestació del tipus ordre clínica, podem crear un flux per associar-la o derivar-la al metge del pacient, metge assignat, a la infermera del pacient, infermera assignada, o a una agenda concreta del centre. En cas de tractar-se d'una agenda concreta, s'hauran d'especificar en crear els nous fluxos tots els camps que necessitem perquè realitzi una programació automàtica de la visita. El camp Assignar a partir de X dies ens permet especificar a partir de quan es programarà la visita a l'agenda. Per defecte, si es deixa buit, es programarà el primer forat lliure a partir de l'endemà de la data de la petició de l'ordre clínica. Cas que es creïn varis fluxos per la mateixa prestació, podrem especificar un ordre o priorització dels mateixos, de forma que el programa intentarà assignar visita segons el primer flux definit, i si no pot, ho intentarà segons el segon, i així successivament fins al darrer. Les prestacions del tipus visita virtual generen una visita virtual al professional especificat. Al crear un flux, podrem escollir el professional al que volem assignar la visita, el tipus de visita virtual, la seva prioritat, a partir de quan volem que s'activi, la seva vigència, la seva periodicitat o l'ordre en què s'escollirà el flux.
Cas que no es defineixi cap flux, aquestes prestacions s'assignaran al professional de connexió. I què passa si no hem definit cap flux? Recordeu que si es tracta d'una prestació del tipus visita virtual i no hi ha cap flux definit, la visita virtual s'assignarà al professional de connexió. També, que si es tracta d'una prestació del tipus ordre clínica i no hi ha cap flux definit, l'ordre clínica quedarà com a pendent de tractar-se a l'opció de derivacions pendents de l'usuari a l'ECAP administratiu. Per maximitzar la utilitat del nou mòdul de peticions express de l'ECAP, cal que el RUP afegeixi les prestacions que els professionals del seu centre puguin trobar a faltar i ordenar-les, i crear fluxos per a les visites virtuals i les proves que es fan en alguna agenda concreta del centre i vulguem automatitzar, com per exemple els electros, els espiros i altres.